Bon dia, Sebastià Serra. Com Hola, estem? bon dia, què tal? Bé? Molt bé. Doncs mira, hem vingut aquí a visitar aquesta exposició que es va inaugurar amb la Fira del Llibre Infantil, al Bar de Contes, el passat maig, i que volíem que tu ens la comentessis, et sembla bé? Molt bé, a veure què puc fer. Com a il·lustrador, també participant de l'exposició i també com a creador o col·laborador, com dius tu, no? Del que és l'exposició en si mateixa. Si et sembla, comencem per aquí a la dreta, Molt bé, no? sí. Què ens trobem a l'exposició, Sebastià? Doncs mira, aquesta exposició està dins d'això que deies ara, dins del context de la Fira Contababa de Contes, que des de la primera edició ja es va fer una exposició d'il·lustradors. S'ha volgut des de la Fira que els il·lustradors estiguin molt presents. I una de les maneres, a part de tallers i d'activitats que es fan el dia de la Fira, que en aquest cas va ser el 12 de maig aquest any, es fa sempre una exposició d'il·lustració. I aleshores, el primer any vam participar una vintena d'il·lustradors que vam triar nosaltres mateixos des de la comissió, i a partir d'aquell any, cada any els il·lustradors participants el que hem fet és convidar altres il·lustradors a participar en aquesta exposició. O sigui, cada any un il·lustrador convida a un altre il·lustrador a participar a l'exposició, de manera que s'ha creat com una mena de xarxa d'il·lustradors que són els que aquest any hem volgut que siguin tots. De fet, aquest any heu reunit a tots els participants de les 4 edicions anteriors i sumen un total de 67, oi? Exacte, és que d'any en any ha anat creixent el nombre de participants i com que s'ha creat un vincle molt bonic amb els participants, ens sabia greu que, una mica deixar-los anar, i hem volgut recuperar-los, arreplegar-los tots de cop. Estem veient a l'exposició, a més, la majoria és il·lustrador de conte infantil, també veiem algun altre tipus i tècniques molt variades. Sí, és una exposició molt eclèctica, diguéssim, hi ha una mica de tot tipus de tècniques. Això és el que la fa, ho trobo molt interessant, perquè visitant-la pots fer-te una idea del món de l'il·lustració molt globalment, totes les tècniques, tots els estils, gent molt diversa. Pot venir a gaudir-ne des de qualsevol persona adulta, família, a descobrir tècniques i obres de gran qualitat, i la canalla a descobrir alguns dels personatges dels seus llibres. Exacte. Perquè la majoria d'aquestes obres que estan aquí exposades formen part d'obra publicada, de manera que després, més tard, al final de la visita, hi ha una zona que descobrirem més tard, que és la biblioteca, on les obres que hem vist durant l'exposició les poden veure en el seu format més, diguem-ne, més pel que han estat pensades, que és dins del context del llibre. Una altra de les coses de l'exposició que també podem descobrir és una part on hi ha tot el procés creatiu d'algun dels autors. Ara que et tenim a tu i que hi ha part d'obra teva aquí exposada, què et sembla si tu mateix ens expliques el procés d'aquestes dues il·lustracions que presentes, que és també una tècnica mixta, oi? Sí, bueno... Que trobem aquests dos Sant Jordis. Que parlem de la meva obra perquè estic aquí, eh? Sí, perquè la Bàrbara ha volgut parlar del procés. Exactament. Doncs és un collage, o sigui, he utilitzat fotografia, vaig fer una maqueta d'un bosc amb branquillons, diguéssim, i després tot un poblat fet amb sorra i amb fang, i és la llegenda de Sant Jordi. I aleshores el que és això és una barreja de fotografia amb il·lustració digitalment. Després, en l'espai que hi ha dels processos creatius de diferents altres il·lustradors, podem veure també fotografies de com vas crear aquest bosc, no? Exacte. Aquest any el que volíem, a part de mostrar l'obra, volíem que fos una mica didàctic l'exposició i vam demanar als autors, els que volguessin, que aportessin una mica els processos creatius, esbossos, si treballant amb fotografia, collage, el que sigui, una mica per veure l'obra aquesta d'on ve, una mica. Hem de dir que aquí a l'exposició, a més, fins a la data d'avui, s'han dut a terme alguns tallers, algunes visites també comentades, s'ha rebut visita d'il·lustradors i il·lustradores, tant de la comarca com de tota la resta del país, perquè, de fet, la representació és nacional, oi? Sí, és això que deia, és una exposició molt representativa, perquè el fet aquest de treballar amb una xarxa d'il·lustradors
fa que t'arribi a racons més inesperats, no? I que sigui una exposició molt representativa i que d'una passada pots veure una mica el que s'està fent actualment a Catalunya amb il·lustració, no? És una mostra... Molt exemplaritzant, diguéssim, no? Exactament, Molt simplificativa. Comentàvem en aquest sentit també que hi ha obres, el que deies a nivell de representació, de molts dels il·lustradors i il·lustradores que han estat a la Fira de Bolonya, on era convidada a Catalunya quan era infantil, fins i tot la premiada Laura Borràs, no? Amb el Viaje de Marwan. Sí. Això, aquest any Catalunya era el país convidat a la Fira de Bolonya, que és la fira més important del sector de la literatura infantil i juvenil, i la majoria dels il·lustradors que estan aquí a Vilanova també van estar allà, no? Una mica perquè es vegi que no és quatre amics que s'han ajuntat, sinó que és una mica una representació. Si són amics o no ho sabem, però que són més de quatre segur. A part d'amics, que ho són, però que no és només això, quatre amics, sinó que és molt representatiu, com hem estat dient, de la indústria editorial, del sector de la il·lustració, és un exemple, diguéssim. Com a impulsor també, i membre, diguéssim, i des del primer dia amb l'associació aquí vilanovina, amb la Fira del Conte i aquesta exposició, suposo que deu ser un goig també veure com ha crescut, no? Sí, clar, és que és una fira que el primer any, és allò que la comences i no saps com acabarà ni cap on anirà, no? I realment veure que any rere any va creixent, els il·lustradors ja dins del calendari de l'any ja saben que és una data important, no? És una cita important. És una cita a tenir en compte i que hem anat reunint, no? I ara ja ha arribat un punt que no hem d'explicar què és aquesta exposició ni aquesta fira, perquè ja es veu, ja és coneguda i ja no tenim aquesta cosa d'haver-nos d'explicar, diguéssim, no? Si et sembla, el que fem ja és convidar la gent a venir a gaudir de l'exposició fins al proper 2 de juliol i aquí els companys ens acabaran d'ensenyar el que és l'exposició i amb aquella petita zona que hi ha al final de tot, aquell chill-out literari, no? On hi ha biblioteca, hi ha llibres, s'han realitzat els tallers i els més menuts, a més, han deixat els seus dibuixos, oi? Exacte. Jo convidaria a tothom que vingui, més que res, perquè és una ocasió bastant única de trobar tanta obra reunida en un sol espai i tan representativa. I aleshores jo penso que ningú s'ho pot perdre i si ho teniu a prop, menys, no? Perquè ja falten pocs dies i això, sobretot els nens, si venen a veure els nens, segur que fent aquesta visita els agafarà una dibuixera molt forta i aquí tenim un espai on poder després dibuixar i deixar els vostres dibuixos. Moltes gràcies, felicitats per aplegar aquesta gran qualitat d'art i ens quedem amb l'exposició fins al final. Molt bé, moltes gràcies.